Es que aquí, pero aquí está el micro. ¿Cómo lo tenemos esto? Pues quan tu diguis. Jo fico play aquí quan soni la música. Déu-n'hi-do. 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 Molt bona tarda, molt bona nit, molt bon dia. Molt bon algo, Tito. Molt bon algo, Pep. Què, com estem, Pep? Estupendament adormit. Adormit? Sí, molt fortament avui. Molt fortament. Però ho arreglarem, Clar que sí. Ho resoldrem. Exacte. No es pot estar tots els programes al 200%, ja ho avisem, és a dir, no som professionals encara, però... Pep! No puc estar a tots els programes tan accelerat com sempre. Clar. I bueno, també volem saludar a l'Anna Murillo, a la tècnica de tot, La a la dels tècnica de Cairons, tot. a la de la llum, a la de l'àudio, a la del so, de tot. Però els cafès ens els hem de fer nosaltres perquè ens hem de reactivar. I Sí. res. Bueno, Certament. novetat. Vinga. Tècnica de tot. Necessitem que aquí posis el Cairon amb el correu electrònic de l'entitat. Ojo que està el Cairon. El Cairon. Està el Cairon. Ai, senyor. Veureu que aquest correu electrònic posa Maresmes Films. Què és Maresmes Films? Us preguntareu tots vosaltres. És Maresmes o Maresmés? Maresmes. Maresmes. Però maresmesfilms@gmail.com és la productora que tenim, i avui hi ha un tema molt apassionant que ha proposat el Pep. És a dir, si el programa avui va malament, És culpa meva. és culpa del Pep, perquè Assumeixo tota la responsabilitat sobre aquest programa d'avui. ha proposat un tema que, primer, jo no en sé res d'aquest tema, i ell, teòricament, Tampoc. tampoc. Així que, No, o sigui, ni puta idea. conversa de cunyaus. Avui és conversa de Avui és cunyaus. conversa de cunyaus i és una mica, anem a fer un guess sobre què passarà aquest any a Eurovision! Eurovision! Bueno, Hòstia, què és Eurovision, Pep? Què és Eurovision? Eurovision és un concurs de música interestatal on hi participen la majoria de països europeus i Israel i Austràlia. Home, tu t'imagines el consell dels que escullen els grups i de cop es presenta Israel. Ei! Ei! Yo quiero participar, Hòstia puta. Tu què li diries? Jo no sé si Israel està molt per participar en un concurs de música. Bueno, almenys algú a la seva ciutat sona. Sí, sí, Bum, sí, hòstia. bum. I sirena. I sirena, i... Jo no sé si estan molt pel tema, però bueno, és igual. Aviam, a més, la seva cançó aquest any, atenció, es diu Hurricane. Hurricane. Arrasa con todo. Es diu Hurricane. Sí. Arrasa con todo. Jamás digas que Hurricane, jamás digas eso, Que no sona una miqueta a propaganda. No, saps? no. No, que va. No. I els Molt bé. palestines, com és que no han entrat? No ho S'han quedat sense cantants. Bueno, no, però no, de països àrabs em sembla que no participa ni un. És veritat. Egipte tampoc, Marroc tampoc. Però Marroc va participar. Ah, sí? Sí, aquí en el... davant de la primera queixa que va haver al nostre programa, que no teníem contingut, ens hem agafat la Viquipèdia i ens hem imprès tota la informació d'Eurovision i clar, amb el tema de la impressió vaig veure que sí, que Marroc va participar. També ha participat... Bueno, aquest any participa Austràlia també. On ho estàs veient? És que m'estic tirant un triple perquè sé que ho he llegit. Ho he llegit. Aquí no ho posa, però ho he llegit. Però bueno, el tema és que ens havíem imprès això perquè, clar, dèiem, com és que poden participar aquest tipus de països? I és perquè estan dins de la franja de
radiodifusió europea i com que arriben a aquells països, doncs per això trobem australians, a Israel i bueno, a tota aquesta sèrie de països. Estupendo. Esplèndid. Molt bé, molt bé. I volia fer una especial... Això del Marroc t'has tret de la xistera, eh? No, podeu consultar-ho. El que us volíem dir també és que en el nostre canal de YouTube, si aneu a listes, a part de tenir el podcast de Déu-n'hi-do, veureu que també hi ha un grup que es diu Mar és Mas, que en breus, al maig... Mares Plus. Mares Plus. Perquè ara estem... Avui Mares Plus. Mares Plus, és veritat. Aguaplàs. I us podeu subscriure per 5,99 al mes. És veritat, saps? Sí. Això és perquè comencem a treballar... I si rebem 25 subscripcions abans del proper programa, em veureu fer el Mandalorian. El Mandalorian. Em sembla perfecte això que comentes i començarem a fer... O sigui, 25 a partir de les que tenim ara, que em sembla que tenim 35. Si fem 25 més... 35 ja? Sí. Joder, però si aquí l'estrellato. L'estrellato. Però, joder... Et semblen moltes o poques? A mi em semblen poques, eh? A mi em sembla que ja haurem de començar a cobrir-nos la cara quan anem pel carrer. Ostres. L'altre dia vaig veure una careta hiperrealista. Era un xaval més aviat lleig que es fotia la careta d'un avi i quan se l'acabava de posar era espectacularment real. Tipus jaques, quan feien lo dels avis. No ho sé, però em va deixar bastant atolondrau el tema, eh? O sigui... Perquè clar, tu imagina't, pots fotre el que et dongui la santa gana, saps? És a dir... Menys conduir. Bueno, depèn com. Si tens 16 anys, saps com va la màquina, poses la careta del papa i tira milles. Ostres, sí. Bueno. Doncs bueno, això de Maresmes, que hi haurà un tema nou que es dirà fumador passivo, que sortirà, i espero que ho podeu gaudir tant com nosaltres. Benceno. Bueno. Va, Eurovision. T'has escoltat algun tema d'Eurovision d'aquest any? A veure, quan vaig proposar el tema, vaig anar a Spotify i vaig navegar a una llista que es deia Eurovision 2024. Suposo que era la llista d'aquest any. I sí, he escoltat temes. Perfecte. Perquè m'has d'explicar com fan. Jo només n'he escoltat un. Només he escoltat un? Sí, que és el que s'endurà els meus vots. Vale. Però havíem plantejat fer una porra. Vale. Sabem que estem a 16 de maig. Sabem que Eurovisió ja ha passat. Va ser el dissabte passat. Ho sabem. Però tot i així, farem una porra per si les mosques, perquè a vegades hi ha sancions als països i... El rigorós directe ens obliga a fer una porra. Exacte. Diguem això. Perquè no direm que està gravat abans de l'11. No, exacte. mai gravat. No. Potser no estem ni al maig. El tema és, l'Anna ens vol posar a prova, ens ha dit abans que ens volia posar a prova. Tenim també en l'índex, a l'escaleta del programa, la porra amb la puntuació dels 5 primers, no? Sí. Què vols fer primer? Vols que ens posin a prova i després fem la porra o per on vols anar? Que ens posin a prova i fem la porra. Molt bé. Doncs ara l'Anna es disposa a posar-nos cançons d'Eurovisió 2024 sense que nosaltres haguem escoltat l'Eurovisió i haurem d'encertar. Quina cançó és o quin país? Aquesta me la sé. Aquesta sí que me la sé, perquè és l'única que m'agrada. Ah, calla. Aquesta... Sí. Espera. Aquesta em sembla que fan uns que es diuen Los Memos. Ja sé quina és. He fet trampes, perquè aquesta l'he escoltat abans. Clar. Aquesta és el Decode dels Memos. És el Decode del Nemo. Memos. Memos o Nemo? Memos. Memos? Nemo. Ah, val, bueno. I per quin país participa això? Suïssa? Això és Suïssa, sí. Olé. Bueno. Estem superant les expectatives.
O és que l'Anna li agrada treballar tan poc que ha posat la primera de la llista. Bueno, Una d'una. vinga, una d'una. Uala, que xula que és aquesta. Però que xula que és. Joder, macho, però aquesta és... Aquesta és la zorra. Si digués Rigoberta Bandini m'estic equivocant, oi? Fortíssimament. No sé com es diu. Nebulosa. Nebulosa? Sí. Merda, sé massa coses. Sí. Aquesta Espanya. Però no sabia que començava rotllo pel·li dels anys 80. Jo tampoc. Hòstia. És a dir, quan ha començat a cantar s'ha espatllat tot, però musicalment al principi era jo què sé, Karate Kid o algo. Home, és temazo, eh? És bastant temazo. Nebulosa, Zorra. 2 de 2, eh? 2 de 2. Hòstia. Jo, una de 2. Però si ha cantat en castellà, sé que sabies quina. És veritat. Sí. Oh, aquests són els holandesos. Sí? Sí, Europa, pa. A veure, aquí està ben complot, no? Segur? No hi ha complot? No, és que aquesta és la meva. Vale. Sí, aquesta és la 12 points. Tu saps quina és la planta tradicional de Netherlands? Anava a dir que la marihuana, però... El tulipan. El tulipan. Així pots caçar molta gent, eh? Saps d'on venen. Hòstia, el tulipan, com els anuncis de quan jo era petit de l'helicòptero, que donaven a provar tulipan. Tu no ho havies no l'he vist, vist, això? no. Jo vaig néixer amb la tele en color, Pep. Això jo també, vale? Val. Aquests anuncis eren en color i baixava un helicòpter a un pati d'escola i amb un tio donant tulipan a la gent. Ostres. Algo així, si no me'n... Jo ara que dius això, sí. com a dada curiosa de Vilassar de Mar, on viuen els meus pares, davant hi havia un descampat. Abans hi havia descampats en els pobles, hi havia rieres, hi havia camps, doncs davant del nostre, on vivíem, del pis, allà un dia va aterrar un helicòpter, un chopper. Un chopper? No, un chopper. Un chopper. Un bocata de chopper. Un bocata de chopper. I, ostres, aquestes coses ja no passen. El Rajoy va tenir un accident de chopper. Què deu tenir la dreta de protecció aèria? Perquè el Rajoy no és... Bueno, ara m'he recordat d'un que va sortir volant i aquest no va tenir protecció. No, però... Però quasi. Quasi vola. Joder, quasi no, va volar. Sí, I voló. I voló. No, però l'Aznar també va tenir un problema amb helicòpter, oi? Amb helicòpter? Ho va ser el Rajoy? El Rajoy seguríssim. Sí, hi va haver un altre, no? I després, és a dir, Rajoy sobreviu. No, ja sé, l'altre problema, diguem-ne, d'Espanya castiza que va tenir un problema aeri va ser el paracaigudista que es va quedar pillat d'un fanal. Ostres, sí, en l'exhibició de l'exèrcit. Pensa que aquests són els millors, saps? És a dir, els que participen allà són els millors. Lo mejor de lo mejor. Lo mejor de lo mejor. Però vamos, ara li diuen la brigada Mosquito, saps? Que ven una luz i pam, se van cap allà. Ostres, aquesta no la sabia. Però sí, hi havia el Rajoy i després tens gent que ha dedicat tota la seva vida al risc i tens un Colin McRae que va morir en l'helicòpter. Kobe Bryant també. Jo tinc un amic que ha dedicat tota la vida a l'estratego, però el risc no conec ningú. Veus? Això és important. Per guanyar el risc has de ser agressiu. Sí, i tenir sort en els daus. Amb els daus, però una estratègia agressiva et dona més probabilitats de guanyar el risc. Sí. Consells gratuïts. Consells gratuïts. A veure... Què? 3 de 3. 3 de 3, O sigui... Aquesta l'havia escoltat també, però... Anem forts. Ara ja vaig perdut, perquè ja no me'n sé més. Ara, teòricament, queda una quarta. Que quina serà? Concentració.
Clar, el procés que fa el meu cervell és primer intento anar a un lloc on em transmeti els colors vermells i taronges. Azerbaiyán? Espera, No? Espera. Quants intents tenim abans d'arriscar? Tenim una pista al mòbil. Al final hauré de veure el festival, eh? Jo diré Austràlia. No? Tampoc? Molt malament? És que he vist que els australians feien part de la cançó en un idioma que no conec. Ucraïna? El Yankutiachana. Sí? Això és Ucraïna? Oh! Perdona, no et sento. Sense mirar la pista. Sense mirar la pista. És que... Com es diu la cançó? Corredor humanitario? Com... No, Teresa i Maria. Ah, Bueno, està bé. Falla la 4, em falla la 4. Jo, tu no. Em Tu l'has- converteix en favorito. El Max Verstappen de l'Eurovision, em podeu dir. Vaja, acabo de fer un Leclerc, jo. Cago en dena, prometia molt. Hòsties. Prometia molt i res. Ha acabat com tots els francesos. Però que no sóc competitiu, vale? Bueno. Que no sóc competitiu. Posa la cinquena a córrer. I el top? I el top... Hòstia, A que se te quite el top? No, era una cançó també que hauria d'estar a Eurovision. Aquesta és una altra? No, aquesta ja l'hem dit, és la 3. Sí, aquesta és la 3. A veure, Pep, quin és el teu top 5? Ja està, ja? Hi ha 4 cançons, no? Perfecte. Ah, o sigui, ja has guanyat. O sigui, n'hi ha una cinquena. He guanyat a l'últim minut, com el Real Madrid, comprant els àrbits i a l'últim minuto, el minuto de descuento. Bé, doncs jo, com que no diré molts països, és un top 5, comencem amb el que s'emporta 6 punts, saps? 7, Vale. 8, 10 i 12. És a dir, comences per darrere. Home, sí. N'he escollit un que m'agrada com sona, que és One Mil Cali. One Mil Cali. Sí, D'on és? pues bona pregunta. D'Austràlia. De Milky Way, no? Austràlia. Però és que l'he escollit perquè m'agrada com sona. O sigui, no he sentit la cançó. Vale. Jo he escollit la d'Alemanya, Always on the Run. Perquè... Always on the run. Always on the Run. Perquè és Alemanya i com que és és com els Oscars, tot és molt polític. Si Alemanya no surt en top 5, ens tanquen l'aixeta i para de comptar. Així que jo poso el top 5 Alemanya, cinquens. Tu has fet servir arguments polítics. No, només en aquest. Per posar notes. Algun. Jo he fet servir arguments absurds. Arguments absurds. Absurds. És a dir, el número 4 amb 7 punts he escollit una cançó que es diu Ramonda. És que m'encanta. Ramon de l'Ironda. Ramonda! D'on és? Te quiero! Ah, no. Aquesta crec que no és, Aquesta d'on és? Però és que Ramonda? la Ramonda és Sèrbia. Sèrbia. Sí, la canta la Telladora. Sí, Ostres. La Ramonda, tio. No sé què és pitjor, si el nom de la cançó o de l'artista. Telladora. Telladora. Tejedora. Ai, mira, és que... Jo, en el quart, havia posat la de Rim Tim Tim, algo així es diu. Oh, no. Rim Tim Tim, que em recordava molt a Rammstein. Rim Tim Tagi Tim. Rim Tim Taki Tim. Que jo la tinc en el meu... Tu la tens també en el top 5? Sí, però li donaré més punts. Ostres. Però després hem de sumar els punts, a veure... Estem jugant a ser déus, Oh, buah, ja te digo. Los dioses de radiotelevisión española, que són els que fan les votacions d'Espanya. O sigui, 6 punts. El 5-6, el 4-7, el 3-8, el 2-10 i el número 1, 12 points. 12 points. 12 points. Bé. Vale, aquí tens en el 3, tu. Titan, d'Albània. Bessa Kokeidima. Es diu la noia, no? Què? Bessa Kokeidima. Albània. Hòstia. Titan. Kokedim. Titan. Attack on Titan. Però l'he escollit perquè m'agrada un anime que es diu Attack on Titan, saps? Ostres.
I ja Però està. a vegades aquestes maneres de pensar són les que et porten Segurament. al pleno. Jo vaig posar Europa Pa, he posat. Europa Pa. Europa Pa. Ole, hòstia. Europa Pa he posat. M'agrada que l'hagis posat allà. Sí, és que... Bueno, no sé si vas posar tu en el drive que tenim compartit, m'he trobat un enllaç, que no sé si el vas posar tu o no sé qui el va posar. Potser el vaig posar jo. I vaig veure un senyor amb un barret molt gran, vestit de blau, que és el senyor aquest. No sé com es diu. El busco. I, bueno, em va fer molta gràcia, la veritat. I... Té un nom Jones o alguna així. Jones. Jost Klein. Jost Klein. Doncs mira, En Jost Klein. a part, Holanda o Netherlands, els Països Baixos, mai fan mal a ningú, cauen bé a tothom. Bueno, mai fan mal a ningú. Tenen coffee shops. Tenen coffee shops, el Tulipán I los Molinos. I los Molinos, quasi com Castilla. I res, jo l'he posat això, doncs, tercera posició. Molt bé, molt bé. I anem ja a les posicions xules, als 10 punts i als 12 punts, el número 2. I he posat el Rim Tim Tagi Tim. Rim Tim Tagi Tim. Mola molt perquè és una barreja també d'una miqueta del... Com es diu aquell DJ que era espanyol? Aquest un pam-pam, que té un campete... Aquest. Chimobayo. Chimobayo. Té una mica de Chimobayo, també. Aquest el podríem presentar. Jo he fet servir... Croàcia. És Croàcia? Sí. Sí, és veritat. Jo torno a fer vot polític i poso a Ucraïna com a segona opció. Molt bé. Clar, perquè t'ha donat el premi... A part que m'ha donat el premi de la victòria. Acabo de fixar-me que he escollit Sèrbia, Croàcia i Albània. Saps? Tota l'ex-Jugoslàvia la tinc aquí fotuda. Això vol dir que van fer bé en separar-se. Sí, perquè tens millor música. Almenys bueno, clar, hi ha més branques. Tens més possibilitats de guanyar. Això hauria de fer Espanya, saps? És veritat, ens hauríem de dir... el País Basc, i així té... Tot per Eurovisió. Clar, podria ser un top 5 d'Eurovisió. Catalunya contra... Ja està. La unitat. Exacte, tio. Atenció, ens indiquen que Catalunya s'independitza per poder participar a l'Eurovisió 2025 amb el cantant Lori Moni Puigdemoni. Hòstia, tu. Després hem d'explicar com fer una cançó per participar a Eurovisió. Esteu davant, bueno, l'Anna també, encara que estigui darrere, però esteu davant de 3 músics. Bueno, ell és baixista, direm músic. Músic, sí, jo sóc baixista, és a dir, normalment no se m'escolta, però és veritat. No se'l sent, no, i tampoc. No se m'escolta. Per cert, faig un incís, Col·loca't bé els cavallets aquí. Ostres, que tinc... tècnica de tot. La tècnica de perruqueria. Això en el... Pensa que et puguin dir això, no tothom té la sort. Home, sí. Si fos calvo... Però mira, hi ha una cosa que és... Bueno, calb, Pumpauet, sisplau. M'acabo de guanyar un Pumpauet. Són... Atenció, avui, programa número 5 de Déu-n'hi-do és el programa d'en Pere. Li està sortint tot bé avui. Sí. Ha guanyat el concurs. Ha guanyat un Pumpauet. Has guanyat un Pumpauet. I res, volia dir que els calbs, sempre tinc alguna discussió aquestes amb un calb. Jo sempre els defenso perquè no sé on vaig llegir que són les persones més evolucionades perquè, diguéssim, que tenen menys llocs on se li puguin agafar virus, malalties i tot això. Bueno, i garrapates i coses d'aquestes. És a dir, que si no tens cabell... Espera. Ja, acabo de perdre... Acabes de perdre el Pumpauet. M'has de regalar... Has anat molt ràpid. Sí. Paparra, tio. Paparra. El proper regal és un quadern escolar. La garrapata. La garrapata. Però garrapata m'agrada. Total, que el que volia dir, hi ha una cosa que és pitjor que ser calb, que tampoc considero que sigui dolent, però hi ha aquell punt de calb que tu saps
els caramels Halls o els caramels aquests rodonets que quan els tens ben xupadets i es cauen a una catifa, a una estora i hi ha pelussa. Saps que hi ha gent que té el cap així? Sí, allò que no és l'efecte caramelo baboso en pelusilla. Que no és ni... Sí, l'efecte aquell dels peus a la platja... Sí. Ah, sí. Que se li veu com una ombrilla. Tipo un perrosset. Que li vols fer així. Ai, sí. Quita. Doncs això, sí. A la gent aquesta tampoc se li podria haver corregit o dit això de l'estètica. La tofa al cap, exacte. Sí. No tot eren coses bones. Poc afegir, poc més afegir. Escolta, el top 1. El top 1. El top 1. El top 1. El top 1, el tal. 12. Jo havia posat la dels memos perquè la de Decode, els de Suïssa. Els de Suïssa. No de Suïssa, sèrie de Hola, homie, soy de Suïssa. Aquests no. Saps què és de Suïssa? No. Ostres. Hem de fer una intervenció en aquest programa. Els Vengamonjas... Saps qui són? No. Els Vengamonjas? Bueno, els Vengamonjas són una parella de còmics que van fer un TV show per YouTube, quan va començar YouTube, que eren els de Suïssa, que són el Homer Simpson, la Marge, però supermal maquillats, una sèrie... Vale, em sona, sí. em sona. I res. Sí, tonteries de lligar paraules. Quan has dit Suïssa, jo he dit de Suïssa. És a dir... De Suïssa. I clar, allà hi havia... Hola, homie! El DJ de Suïssa. Saps aquí... Bueno, els guardem... És que com Futurama... El guardem pel proper episodi. Sí. El proper episodi, notícies de Futurama. The Code. Tornem allà. The Code, 12 punts. No. Per què? Perquè eren el primer grup de la llista i realment anava amb tan poca expectativa amb Eurovisió que vaig posar el play, li vaig donar el play i vaig dir, wow, m'agrada. I per això l'he posat primer. Doncs jo he escollit Europapa. Europapa dels holandesos, tio. 18 punts. Jo crec que guanya, no? Sí, no, espera, tu l'has posat al tercer, no? 8 punts. 8 i 12, 20, tio. Són 20 punts, per això que... 20 punts per Europapa, en total. Que ha guanyat Europapa. Ha guanyat Europapa. Anem amb els holandesos aquest any. Sí. De fet, jo crec que... Tècnicament hem anat amb els holandesos. Hem anat amb els... Esperem que hagi quedat bé i Europapa. Anem cap al següent salto. Salto! Salto! És que em venen moltes coses al cap. Què et sembla si amb aquesta música matemàtica expliquem com composar una cançó perfecta per poder-nos presentar com a Catalunya 2025? Estupendo. Hem d'exaltar els valors europeus. Valors europeus. Jo parlaria del caganer. El caganer, vale? Perquè representa tot el que és Europa. Perfecte. Què més parlaries? Pues això. Jo havia posat la immigració. De la immigració. Sí. Immigrar tranquil·lament. Immigració. Sé que aquesta part del programa potser és una mica densa perquè estem en modo creatiu, eh? Però la bona o la dolenta? Depèn si l'escriu el Front Nacional. El Front Nacional! El Front Nacional! Immigrants... Aquests sí que són catalans. Val? Què més podríem parlar? La llengua? Sí, cal? No, perquè ja serà en català, oi, la cançó? No, perquè Europa és cuna de moltes llengües. És veritat. És crisol de llengües. Jo, tampoc cal aquimatar-se gaire perquè després hi ha hagut cançons que deien la i van guanyar, saps? Sí. I jo què sé... I també va guanyar una cançó que es deia Waterloo. Sí, molt maca, per cert. Waterloo. Molt maca. I Chiquilicuatre? Em sembla que és el millor resultat d'Espanya dels últims anys. No, va quedar fatal.
Chiquilicuatre va quedar quart, Un gol així. No. En Rodolfo. No. En Rodolfo, T'estàs flipant. Vaig a buscar-ho. Jo, si vols, busca-ho, però diria que en Chiquilicuatre... tu pensa, quina cançó que ha representat Espanya hagi tingut tan ressò mediàtic? La de Zorra, per exemple, ara, segur que quedarà per davant del Chiquilicuatre. Mira, va quedar 16è. El Chiquilicuatre? 16è. Ostres. 16è de 18 o de 20, saps? O sigui... Les expectatives i la realitat, com Exacte. canvien. No, la que va quedar molt bé va ser la Chanel l'any passat. La Chanel... No me'n recordo qui era. Només sé que és una colònia. Ara, és que estava veient la foto que ens ha enviat l'Anna, el grup que tenim, i era la pista. Vale. Vale. Ostres, és que no ho hem vist. Bueno, Pep, si et faig 4 acords, tu ets capaç d'interpretar una cançó de la Catalunya Eurovisió 2025 i amb això acabem? Pot quedar molt a dalt o molt a baix? Podem intentar-ho. Podem intentar-ho? Podem intentar-ho, però no em faig responsable del que pugui passar. Jo diria, com a idea, si vens de fora a Catalunya, aprèn les nostres tradicions i converteix-te en caganer, o alguna així. O... Aviam. Cançó alegre? Vols cançó alegre, cançó trista? No, sempre ha de ser... Alegre, no? Sempre ha de ser alegre. Si vens a Europapa, caga la mama, caga el papa, caga el nen, caga la nena, caga tothom. Vine a Europa. Increïble. Jo crec que és el final més avantguardista. És vanguarda. Soc baixista, tio. Ets baixista. Doncs bueno, esperem que haguem encertat molt en Eurovisió i ens veiem d'aquí 2 setmanes. Déu-n'hi-do! Déu-n'hi-do!